és un moment especial, un moment que al final pues, s'allarguen els nostres camins. Realment sempre ho he dit, que la meva il·lusió i el meu desig és retirar-me al Mallorca, pues, això demostra que és una passeta més de cara a l'objectiu que tinc a lo llarg de la meva carrera. No? Posarà la centrada, la posa, atenció, la pilota li cau a Abdon Prats, i gol, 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 Abdon Prats, quin gol que acaba de fer! Jo vaig venir amb 23-24 anys, a la segona etapa, i m'he anat fent un home, un futbolista madur, diguem, i al final, pues sí, sempre hi ha hagut facilitat, perquè la relació tant amb Andy Colsberg i amb Pablo Ortiz pues, és boníssima, i tot ha sigut fluid i ha anat superrodat. Pensava, no?, que ja ho havia fet tot en el Mallorca i no, no ho he fet tot, no? Me falta pues, tenir la continuïtat que tinc aquest any, tenir la regularitat en quant a gols a primera divisió i agrandar pues, la meva història amb el Mallorca. Aquesta il·lusió que tinc per seguir defensant aquest escut i agrandar tots aquests números que estem xerrant, no? Però el que vull és que els gols serveixin per sumar punts, perquè l'equip se consolidi a una part còmoda i estic en el meu millor moment i encara haguent millora en aquest moment de Nadon, no? Que jo crec que està creixent i que donarà moltes més alegries i que tindrem Nadon per molt de temps. M'encantaria aixecar un títol amb el Mallorca, per què no somiar i ojalà pues, puguem arribar molt en fora a la Copa del Rei, que al final és una competició especial per tots els aficionats. Sempre el seu amor que me donen dia a dia, sigui el moment que sigui, que com tots sabeu he passat un moment difícil i qualsevol jugador professional sempre vol pues, participar el màxim possible, no? Aquests aficionats, que gràcies a ells me sent pues, en calor i me demostren pues, tot el que tenen. Sempre ho he dit, no? Aquest tema del bigot ja ha passat a ser una marca, quasi, i me serà complicat llevar-m'ho, no? Vaig dir fa uns mesos o un any o així que no m'agradaria veure'm 40-45 anys amb bigot, però bueno, vaig camí de veure'm-hi, i així que bueno, m'agrada, estic a gust i m'agrada que se me reconegui també per el bigot, no?